Maria, bon dia. Molt bon dia, Clara. Jo pense que tremole l'Anna Rosa i la Susana Griso, que així tenim l'equip de Clara Castelló. I jo el que faré és aportar-vos una miqueta la part més amable de l'actualitat. Era el primer moment que obrien al final la nostra tele, no? Que teníem aquesta sensació d'obrir, van ser uns autèntics privilegiats de tindre el plaer de poder arrencar aquesta primera il·lusió de dir «Buah, està gestant-se la nostra tele» i estar ahí era un moment supersimbòlic. Però és que també t'has passat a l'humor i també has fet coses molt divertides. En un d'aixòs programes va ser Assumptes Interns. A veure, menys zamba i más treballar. He vingut a buscar culs. Culs rojos. Que a de xicos diuen cul rojo? Investigació periodística rigorosa, com Total, podeu veure, total. molt seriós. De rigor, de Al rigor. final, és com, sempre l'he considerat com una navaixa suïssa, la increïble mujer orquestra, perquè és veritat que fe de tot. El conillo. Espera que agafa carrereta. Si no para la vida la calle. Ai, el conill! Però sé que el conill és perillós, És com la televisió en directe, que d'aquestes coses que a mi Això és m'encanten, que això també ho integrarem en este programa, en A la Fresca, perquè això, volen que siga fresc, volen que passin coses ahí en directe, i a mi m'encanta que estiga tot orgànic, tot viu.